Hola, com va? Soc lo Javiov, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui encetem una nova secció de jugar a escacs en directe. A veure contra qui em toque. Jugarem una partida de 5 minuts amb 5 segons per jugada. A veure, em toca en blanc, és contra el FBKCU d'Estats Units. Sortida de 4, a veure què em fas. Siciliana, doncs faig de 4, gambit Smith Morra per destrossar la siciliana des del començament, lliurant un peó canvi de desenvolupament, entesos? Doncs cavall F3, desenvolupant, faré l'alfil o no el poso? És que C4 no té massa sentit, i a E7 no m'acaba d'agradar perquè talla la reina, C4, perquè m'interessa que la reina pugui anar cap a la banda de rei, si interessa, entesos? Val, m'atacaràs de seguida aquí l'alfil amb un B5, jo et faig A4 i si evitem, i així diguem-ne que t'enrocaràs per la banda de rei, perquè això és com una tempesta de peons per la banda de reina. A veure, aquí el que puc fer és desenvolupar a E3, molt bé, aquest cavall pot anar a B4, que és una casella que he regalat per culpa d'haver fet A4, però des de B4 no emprenya massa, crec. Per tant, no suposarà un problema que aquest cavall viatgi a B4. Si jo aquí faig el fil D4 apuntant a la gran diagonal negra, apuntant a G7, me pot avançar el peó. I si me l'avance, ja tinc el fil per F7, per què no? Ja ho veuré. Sí, no, però si faig el fil D4 me'l matarà amb el cavall, per tant faig cavall D4 atacant el cavall, ja està, i després si mate mataré amb l'alfil, i si m'avance tindré l'alfil de caselles blanques ja apuntant, exacte, vinga, avança amb el peó cap aquí, no ho has fet, entesos, t'enrocaràs per la banda de rei, llavors m'interessa potser fer F3 i després tempesta de peons amb G4, H4, G5, i jo enrocar-me per la banda de reina, una mica arriscat. Què puc fer ara? No m'estàs amenaçant res, t'enrocaràs per la banda de rei. Però vull que t'enroques per la banda de rei, per tant potser moc la reina. Sí, la reina la mouré aquí a E2, perdó. Defensant el fil, defensant també el peó, crec que sí, reina E2, i ara enrocat per la banda de rei, que és el que vull. I cau una tempesta de peons seguríssima. Com la començo? Amb G4 directe? Aquest cavall fa nosa, ha de marxar d'aquí. Jo crec que faig G4, Si em fas H6, ja tinc punt de trencament. No te l'esperaves aquesta, suposo. No te l'esperaves, Estàs pensant molt, no te l'esperaves. Molt bé, desenvolupant l'alfil. Si ara t'ataco el cavall, només tens cap casella, tens... Si cau el cavall... no, tens aquesta... Ostres, tens A8. Cavall A8. I després de cavall A8 ja puc fer reina H5. Jo t'ataco el cavall, Doncs aquí acabes... no, que em fas... molt bona. Me fas la tisora, Sí senyor, sí senyor. Sí senyor, molt bona, molt bona. No l'havia vist aquesta, Pensava que t'anaves a E8. I ara qui salvo? L'alfil o el cavall? A veure, puc fer el fil D3, me mates amb el peó, reina per E4, amenaçant escac i mat, llavors em podràs fer, si em fas aquesta, mato al passant, per tant em faràs G6. I després de G6 puc fer tempesta de peons per obrir la columna H, i crec que, clar, però no m'he enrocat, però bueno, jo ho faré, s'ha de fer, és que és l'única manera que s'ha de fer. Va, matarem la reina,
Ara em faràs G6 per tallar la diagonal, i si faig A4 ja vaig a buscar el punt de trencament. El meu rei no hi ha un escac molt incòmode, que puc fer rei E2 per connectar torres. Espera't un moment. I si faig reina E5? Amenaçant escac i mat. L'única manera d'evitar-lo és amb peó F6. I si faig G per F6, me fas el fil per F6 atacant a la reina i no guanyo res. Entesos? No, farem això, Intentar activar la columna H. Ara faràs aquest escac segur. I jo me'n vaig a E2, El canvi Smith-Morra és això, és lliurar un peu a canvi de, mira, tinc 3 peces centralitzades i ell no té cap peça centralitzada a canvi d'un peó de més. No? Passa que he jugat massa arriscat perquè no m'he enrocat i aquí el rei doncs, està subjecte a escacs, que és el que em farà amb el fil B4 escacs, segurament. No me l'esperava aquesta. A veure, si jo ara faig el pla d'abans, reina E5, em pot fer torre F7, no, llavors escac i mat. Amb reina H8 escac i mat, l'única manera de defensar-lo és amb el fil F6. Llavors mato l'alfil amb el peó. Crec que està bé, Perquè si ara mato el passant, si ara mato G per F6 al passant, no guanyo res. Situo aquest alfil perfectament, entesos? Per tant, quasi que sí que faré. Reina E5, Llavors, haurà de sacrificar l'alfil, mato l'alfil amb el peó i obro la columna G. I després puc obrir la columna H amb H5. Vinga, va, farem això, Ara l'única manera que té és el fil F6, guanyo l'alfil. Molt bé, m'estàs tallant tot aquí, i ara què faig? No tinc... He d'obrir la columna H, no? Però me la tancaràs, no? Cap endavant, que sí? Doncs no sé què fer. Si em tanques amb G5, què puc fer més? Tinc totes les peces barrades. No tinc plans, ja. I poc temps, perquè parlo massa. Ostres, m'has deixat obrir la columna H o no? Vale, m'estàs atacant a la torre. I si faig torre G1? És interessant, no? Torre G1? És molt interessant torre G1, Jo crec. Sí, torre G1, perquè ara sí que faig el bescanvi. Ara no pots avançar-me a G5 perquè dentro amb un escac. I sí que obro la columna G, ara. A no ser que ell tingui escacs complicats. A veure, reina A5 és un escac, però sort que tinc la reina tapant l'escac. 49 segons, clar. No, no, això és molt covard. O sigui, aquí ara proposar un bescanvi de reina és covardíssim. Clar, què faig jo ara? Home, em puc apartar aquí i anar cap allà. Escolta, i si l'aparto? Ell després té escacs? No. Vinga, va, l'aparto. I ara sí que vull obrir la columna, La columna G. Obrim la columna G. La mare del Tano. La mare del Tano, ostres! Molt bé, m'estàs atacant ara l'alfil, si l'enretiro, m'atacaràs aquest alfil... Ja, és que aquest peó cau, ostres, molt malament, no estic? I si passo de tot? Vinga, va, mata'l, que et faré un escac aquí, i després escac i mat igual, Igual sí. Va, mata el peó. Mata l'alfil. No ho fas. Val. Bueno, escac. I què passa si
Si reina G5 estic amenaçant escac i mata G7. Tinc 14 segons només. També estic atacant a la torre. Per tant, torre... Ah, no, escac i mata, l'has deixat, no? Te l'has deixat, no? Va, guai. Perfecte. Doncs bé, fins aquí aquesta partida, que he guanyat una mica de miracle. Perquè no sé què hagués passat, no? Si la podem analitzar? La podem analitzar o no? Això, a veure, com tenim endarrere? Clar, si ell fa torre F7, ho està defensant tot, no? Què hagués hagut de fer jo aquí? Ah, sí, entro aquí, no? I això és un escac-i-mat també, no? Doncs sí, crec que no podia fer res per evitar-ho, Doncs bé, fins aquí aquesta partida. Adéu.